Ataquem el punt 7 del temari, equacions de primer grau amb denominador, i treballarem de manera molt similar al que fèiem amb les operacions combinades en fraccions. Recordeu que el que estem fent aquí és trobar el valor de la x perquè aquesta igualtat sigui certa. El primer pas serà calcular el mínim comú múltiple dels denominadors, en aquest cas 2 i 4, i el mínim comú múltiple serà, en aquest cas, 4. Sempre agafeu el gran i mireu si és divisible entre els altres. Si ho és el mínim comú múltiple. Si no, recordeu, haureu de descomposar i fer comuns i no comuns a major exponent. Molt bé, doncs 1, 2, 3, 4 expressions, per tant posarem 4 fraccions amb denominador 4, aquí les teniu, mantenint els signes, i ara calcularem els numeradors. 4 dividit entre 1, 4, per 2, 8, 4 dividit entre 2, 2, per x, 2x, 4 dividit entre 1, 4, per x, 4x, 4 dividit entre 4, 1, ens quedaria 2x més 1. Fixeu-vos que és exactament igual al que fèiem amb les fraccions. Ara el que farem serà multiplicar per 4 els dos costats de la igualtat i això ens permet eliminar els denominadors. De manera que ens quedaria 8 menys 2x, 4x més 2x més 1. Ara posarem les x a un costat i els números a l'altre. Recordeu que si canvia de costat canvia de signe. Aquest 4x que està positiu passaria a l'altre cantó negatiu. Aquí ho teniu. Aquest 2x que està positiu passaria a l'altre cantó negatiu. Aquest ja estava negatiu, d'acord? I aquest 8 que està positiu el passo a l'altre cantó negatiu. Recordeu que en realitat el que estem fent és, si volem passar aquest d'aquí, estaríem restant 2x als dos costats de la igualtat. Ara calcularem els valors de la x. Tinc 2 negatius, 4 negatius i 2 negatius. Això farien en total 8 negatius. I en aquest costat d'aquí tinc un positiu i 8 negatius. Per tant em quedarien 7 negatius. Últim pas, aquest menys 8 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint, o el que és el mateix, dividiríem entre menys 8 els dos costats de la igualtat. I ens quedaria que la x és igual a menys 7 partit per menys 8. Menys dividit entre menys és més, per tant ens queda que la x val 7 vuitens. Molt bé, ja hem resolt aquesta primera equació de primer grau en denominadors. Anem a fer un segon exemple una miqueta més complicat. Primer pas, exactament igual, calculem el mínim comú múltiple entre 3, 2, 4 i 12. Agafem el gran, 12 és divisible entre 4, entre 2 i entre 3, per tant ja tenim el mínim comú múltiple. El mínim comú múltiple serà 12. Si no, recordeu que heu de descomposar. 3 és 3, 2 és 2, 4 és 2 al quadrat, per tant ja tindríem 2 al quadrat per 3, i aquí tenim 12 que és 2 al quadrat per 3, i per tant el mínim comú múltiple ens quedaria això, 2 al quadrat per 3 i per tant 12. 1, 2, 3, 4 fraccions amb els signes menys i denominador 12, i ara el que anem a fer és calcular els numeradors. 12 dividit entre 3, 4, que multiplica x més 2. Ho podeu posar així, o podeu multiplicar directament 4 per x, 4x i 4 per 2, 8, com preferiu. Jo ho faré així, pas per pas i amb la calma. 12 dividit entre 2 seria 6 per x, 6x. 12 dividit entre 4, 3, i aquí posaríem 3 per 2 per això d'aquí. Per tant faig 3 per 2, 6, i després multiplicaré 6 per x menys 1. 12 dividit entre 12 seria 1 i per tant això no canviaria, 2x més 1. En el següent pas multiplicaríem per 12 els dos costats de la igualtat, el que ens permet eliminar els denominadors, però aneu en compte amb aquest signe menys al davant d'una fracció. Un signe menys al davant d'una fracció, quan elimineu el denominador 12, seria una expressió com aquesta d'aquí. Afecta a tot el numerador i per tant això ens quedaria menys 2x i menys 1. És a dir, quan traiem els denominadors, copio tot, sense por, però quan tinc un signe menys al davant d'una fracció, afecta el 2x, per tant em quedarà menys 2x, i afecta el més 1, i per tant menys i més em donarà menys, i per tant quedaria menys 1. Ara ja és una equació de primer grau amb parèntesis de les que sabem resoldre, propietat distributiva, desenvolupem els parèntesis. 4 vegades x, 4x, aquí ho teniu, 4 per 2 donaríem 8, 6 vegades x, 6x, 6 vegades menys 1, menys 6. Ara x a un costat i números a l'altre. En aquest cas, aquest 6x que està positiu passaria a negatiu a aquest costat d'aquí. Aquí el teniu. Aquest menys 2x passaria positiu a l'altre costat. I aquest 8 que està positiu passaria a negatiu a l'altre costat. Ara sumem les x i els números. En aquest cas tinc 4 menys 6 que ens donaria menys 2. Menys 2 més 2 ens donaria 0 i per tant ens quedaria menys 6x.
i en aquest costat d'aquí tots són negatius, sumem 8 i 6 fan 14 i 1 fan 15, per tant ens donaria menys 15. Últim pas, el menys 6 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint, aquí ho teniu, menys 15 partit per 6, i menys dividit entre menys donaria més, val? Per tant 15 partit per 6, podem simplificar entre 3 i ens donaria 5 mitjos i per tant ja tenim la resposta a aquesta equació d'aquí, la x val 5 mitjos. Doncs fins aquí la resolució d'equacions de primer grau amb denominador. Al proper punt del temari començarem a jugar a buscar patrons.